Aquesta és una preciosa i dura ruta circular que surt de la Vinya Nova, que puja pel camí dels francesos fins a arribar al Coll de la Jaguda i que un cop al Coll de la Jaguda baixa cap al torrent de Migdia. Perseguint aquest bonic torrent fins a arribar quasi bé a l'altura del Coll de Migdia, on se surt i es comença a buscar. A mi a vegades em costa trobar el camí que porta cap a la Canal dels Micos. Fins a arribar aquí el camí no ha tingut cap mena de dificultat tècnica. Aquestes ja comencen amb la Canal dels Micos. És llarga, és molt bonica, és preciosa, a mi m'agrada molt aquesta canal. Jo la començo a pujar, com que soc primet, puc pujar la part més estreta de la canal, la pujo pel mig sense masses problemes, i fins que arribo a la zona on hi ha els famosos teixos, que allà per acostar-m'hi, per poder-me agafar de les branques i tirar amunt, ho faig normalment posant l'esquena a un cantó i les cames a un altre, pujant una mica en remunatge. Només sortir dels teixos et trobes amb aquest cable que ajuda a fer un flanqueig molt exposat. La veritat és que a mi em fot molt de respecte aquest flanqueig i per tant sempre vaig amb una vaga d'encoratge per assegurar el pas. Passat el cable s'arriba a la Canal del Camell. Aquí ara han tret la corda que històricament hi havia, el que fa que la grimpada sigui obligatòria i augmenta una mica la dificultat tècnica. Jo aconsello pujar o pel mig o arrambat al costat dret d'aquesta canal. Passar la Canal del Camell es va pujant i s'arriba a un coll en el que tens a la teva esquerra l'accés a la Miranda dels Ecos i a la teva dreta l'accés, aprofitant els arbres que es veuen a la fotografia, a l'Eco del mig, que no és massa complicat de grimpar. Estic a l'Eco del mig. Les vistes són espectaculars i és una meravella el que hi ha aquí dalt. I sobretot el buit que hi ha sota. Realment no hi ha res més bonic que Montserrat que pujar dalt d'aquests cims. Perquè són cims que et permeten gaudir, veure quasi tota la serra. Tens vistes en totes direccions. Aquí tinc la Miranda, que pujaré ara, si soc capaç de baixar, perquè això és que sigui molt dret, però té el seu puntet. Darrere tenim el Montcau i per aquí hi ha l'escala que porta a Sant Jeroni, que no es pot veure. Com dic, això és preciós. És preciós, és maquíssim. M'he de baixar per aquests arbres que hi ha aquí. L'Eco del mig té unes vistes que et deixen astorat, però és que a pocs metres d'ell tens la Miranda dels Ecos que supera clarament el que has vist amb el cim anterior. Un cop s'ha baixat de la Miranda dels Ecos, es va seguint el camí que porta cap a la famosa cadena, però aquí, si es vol, es pot girar a mà dreta seguint traces de corriol, que en pocs metres et deixa al peu de l'Eco de Noviola, el qual es pot pujar grimpant.
A mi em va semblar que la grimpada no era una excessiva dificultat, tampoc em va semblar fàcil, però sí que em va semblar que la baixada podia ser una mica més exposada i a l'anar sol vaig preferir no arriscar-me. Però allà mateix tens l'eco central i aquest sí que s'hi pot pujar i baixar sense cap mena de dificultat i també té unes bones panoràmiques. El canal ja es veu que és molt dreta, per sort té una corda, en fi, que sigui més fàcil de poder baixar. Ja, però va, ja què passa. Perquè això es dona pas un dels trams més complicats, que és el pas de la cadena. Ja es veu el capdavall. No havia fet mai la cadena de baixada i la veritat és que quan vaig veure el buit que quedava sota em vaig espantar, em vaig esparverar. La sort és que portava un bodrier, portava bagues d'ancoratge que vaig anar enganxant, diguem, a les anelles de la cadena i això em va permetre baixar amb bastanta tranquil·litat i seguretat. Les vistes també són magnífiques. Tot el Serrat. Caminaré una mica per desfaré el camí per aquesta carena del Serrat del Patufet. Es pot veure, no té cap mena de problema, cap mena de dificultat. És ben plana, ampla. Tinc la Miranda dels Ecos i la Canal per la que baixa la cadena, el molí de cadena, que de fet en el vídeo no es veurà, però aquí està penjada. M'ha fet patir aquesta cadena. Bueno, aquí és la manera de baixar, no és tampoc massa complicat aquest tros. Hi ha bona presa pels peus, a part que no és alta. I ara ve el tram en què s'ha de vigilar una mica més. Aquí és el que em baixa fins baix, però com es pot veure també les preses que hi ha són bastant grans, són molt grans que permeten baixar força bé. Torna a haver una pendent molt forta aquí i hem posat dues cordes que t'ajuden a superar aquest pas. Són cordes curtes, però la part més dreta la superes. I a davant ja tenim Roca Plana dels Llamps i el Montgròs, o sigui que estic a prop d'aquest objectiu.
és preciosa, és molt maca. A més, tenint les talaies a davant, encara fa més goig. Va, s'ha de baixar. Baixo molt lent perquè això de fer un vídeo al mateix temps que vas caminant de canal vista des de baix és preciosa. Un cop passada la canal de la Salamandra, et tornes a acostar les proximitats del coll de Migdia. Allà es tracta de baixar cap baix al torrent de Migdia, sortir per pujar cap al coll de la Jaguda i des d'allà baixar pel camí dels francesos fins a arribar de nou a la Vinya Nova on s'acaba la circular. Per tant, aquest últim tram és el mateix que s'ha fet amb el trajecte de pujada.